En una sala ocupada per lectors fidels, Maria Mercè Roca va parlar de la seva darrera novel·la, Les bones intencions. Durant la xerrada, Roca va parlar dels personatges i de la trama d'aquesta història plena de dones valentes. Les bones intencions parla de la Valèria, una dona que veu com el seu món s'ensorra i que decideix tirar endavant sola amb els seus dos fills i després de veure com el marit se'n va amb un altre. La novel·la està plena de personatges singulars i amb històries molt interessants que discorren paral·leles a la de la Valèria. Les bones intencions parla de superació de les relacions humanes i de la fortalesa de les dones que, traïdes o enganyades per marits i fills, són capaces de continuar endavant sense deixar d'atendre el seu dia a dia. Això és que no ho sabeu, que ho cuida. Maria Mercè Roca és nascuda a Portbou i es va donar a conèixer en el món de les lletres a mitjans dels 80 a través del Premi Víctor Català. Des d'aleshores ha publicat una quinzena de novel·les. També s'ha dedicat a la narració curta i als llibres infantils i juvenils. També destaquen altres facetes de la seva vida com la política o la guionista de sèries de televisió.